L'Hotel Tano Resort acull este cap de setmana el segon encontre de nous escriptors en el marc de la Setmana Literària a Gandia, que compta amb l'organització de Saforíssims i el suport institucional de l'IMAP. Cristel, la coordinadora de l'esdeveniment, ha explicat que hi haurà 3 taules redones on els 50 joves inscrits debatran sobre temes de la literatura. Es tracta d'un encontre de joves escriptors, el segon, que se celebra a Gandia, on venen joves de tot arreu i debatrem sobre temes al voltant de la literatura. Hi ha previstes 3 taules redones. La jove escriptora Xenia Yakanova ens ha comentat què significa per a ella la participació en aquest encontre. Per mi és un goig que em convidin aquí a Gandia a conèixer més la jove literatura catalana. També Encarnació Reig ens ha mostrat la seva satisfacció per poder conèixer gent que comparteix les seues inquietuds. Que no tinc paraules per dir-ho perquè és la primera volta que vinc. M'encanta la literatura i poder compartir amb altra gent aquest tipus de coses. Conèixer a gent que comparteix les mateixes inquietuds que jo, aprendre de la gent que ja ha publicat coses i aprendre de tots. Aquesta trobada és la segona després de la celebrada l'any 2006.